que t'he preparat es diu La fe, de Quim Monzó. I res, espero que t'agradi. Potser és que no m'estimes. T'estimo. Com ho saps? No ho sé, ho sento, ho noto. Com pots estar segur que el que notes és que m'estimes i no una altra cosa? T'estimo perquè ets diferent de totes les dones que he conegut a la vida. T'estimo com no he estimat mai a ningú i com no podré mai estimar. T'estimo més que a mi mateix. Per tu donaria la vida. Em deixaria escorxar de viu en viu, que et juguessin amb els meus ulls com si fossin bales. Que em llancessin en un mar de salfumant. T'estimo. Estimo cada plec del teu cos. Soc feliç només de mirar-te als ulls. Dins de les teves nines em veig jo petitet. Ella mou el cap, neguitosa. Ho dius de debò? Oh, Raül, si sabés de debò que m'estimes, que et puc creure, que no t'enganyis a tu mateix i, doncs, a mi, de debò m'estimes? Sí, t'estimo com mai ningú no ha estat capaç d'estimar. T'estimaria encara que em rebutgessis, encara que no volguessis ni veure'm. T'estimaria en silenci, d'amagat. M'esperaria que sortissis de la feina només per veure't de lluny. Com pots dudar que t'estimo? Com vols que no ho dubti? Quina prova tinc real que m'estimes? Dius que m'estimes, sí, però són paraules. I les paraules són convencions. Jo sé que t'estimo molt a tu. Però com puc tenir la certesa que tu m'estimes? Mirant-me als ulls. No ets capaç de veure que t'estimo de veritat? Mira'm als ulls. Creus que podrien enganyar-te? Em deceps. Et decebo? Com m'estimes, si tan poca cosa fa que et decebi? I encara em preguntes com és que dubto del teu amor? L'home la mira als ulls i li agafa les mans. T'estimo, m'escoltes bé? T'estimo! Oh, t'estimo, t'estimo. És molt fàcil dir t'estimo. I què vols que faci? Que em mati per demostrar-te-ho? No sigues melodramàtic. No m'agrada gens aquest to. De seguida perds la paciència. Si de debò m'estimessis no la perdries amb tanta facilitat. Jo no perdo res. Només em pregunto una cosa. Què et demostraria que t'estimo? No sóc jo qui t'ho ha de dir? Has de sortir de tu. Les coses no són tan fàcils com sembla. Fa una pausa. Contempla el Raül i sospira resignada. Ai, potser si t'ha de creure. Esclar que m'has de creure! Però per què? Què m'assegura que no m'enganyis? O, fins i tot, que tu mateix t'ho creus, que m'estimes i per això m'ho dius. Encara que en el fons del fons, sense tu saber-ho, no m'estimes de debò. Pot molt bé ser que t'equivoquis. No crec que vagis amb mala fe. Crec que quan em dius que m'estimes és perquè ho creus. Però, i si t'equivoques? I si el que sents per mi no és amor, sinó afecte, o alguna cosa semblant? Com saps que és de debò? Matabales. Perdona. Només sé que t'estimo i tu em destarotes amb preguntes. M'atipes. Potser és que no m'estimes. Bé, doncs res, aquesta ha sigut la meva interpretació. Sé que deixa molt que desitjar, però bé, això és el que he eixit. Un beset molt gran.